Maria, 28 anys, dependenta en el banc. Tot el dia de peu, acaba amb un dolor de peus insuportable. Carles, 20 anys, tot el dia va repartint publicitat pel poble. Acaba molt cansat, sobretot els peus. Miquel, 30 anys, treballa a una ludoteca totes les vesprades i amb els xiquets acaba amb un dolor de peus insoportable. Si tienes ganas de llorar, piensa en mí. Ya ves que venero tu imagen divina. Jo, Casa Tromotil. Tu párvula boca Y yo. que siendo tan niña me enseñó a pecar. Lea las instrucciones de este medicamento y consulte al farmacéutico.